Bé, una de les novetats de les festes va ser el sopar de les Quintes, que se va celebrar el proper dia 18. En acabar el pregó se juntaran totes les quintes que han volgut. Si no recordem mal, la primera és la de 1948 fins al 2005, i és un moment perfecte per a retrobar-se, sobretot la gent més major, en gent que no veu des de fa molts anys. Ha sigut un èxit, més de 1.700 persones que es juntarem a la plaça a sopar, i espero que tots disfrutem molt d'aquest sopar i que tots col·laborem també en aquesta nit.